Hola a tots i a totes, jo soc Míriam Pitar i jo soc psicòloga del Centre Sicara, un centre de psicologia que es troba a la província de Castelló, concretament al municipi de Vila-real, i que treballa en dues vies. Per una banda, realitza programes de prevenció i de promoció de la salut i per l'altra, realitza acompanyament psicològic d'una manera individual. La formació que vinc a presentar-vos està relacionada en l'àmbit de l'educació afectivo-sexual i du com a títol Com acompanyar el meu fill o la meva filla durant la seva sexualitat. Aquesta formació té com a objectiu poder donar pautes a les famílies per poder acompanyar els menors en el seu desenvolupament tant sexual com emocional. Això els permetrà parlar des de la naturalitat i des d'una perspectiva molt més formativa, promovent així un diàleg molt més obert i lliure de tabús que fomentarà les relacions afectives saludables basades en el respecte i en la presa de decisions responsables. Alguns dels elements que es treballaran dins del programa serà la psicoeducació sobre les dimensions tant del diàleg com de la sexualitat. Desmuntarem alguns mites que poden existir sobre aquest tema, així com treballarem de quina manera podem aprendre a donar resposta a aquests dubtes o a aquestes preguntes que ens poden plantejar els menors, així com quines coses puc fer jo com a pare o com a mare. Així que si t'avellis conèixer en més profunditat sobre la sexualitat i de quina manera puc abordar-lo des de casa, t'anima que t'apuntes al programa.